Bé, l'obertura de les diligències en principi la valorem positivament perquè creiem que és molt important que s'investigui Endesa i també la gestió que s'està fent des de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i cal fiscalitzar aquesta empresa i aquestes institucions perquè de moment no tenim cap prova que estiguin funcionant correctament les preses i això posa en perill l'ecosistema i les persones que viuen aigües avall d'aquestes preses. Sí, per una banda és evident que s'està produint un, un dipòsit de sediments molt gran als embassaments, el 99% dels sediments queden atrapats als embassaments. Això està reconegut per diferents eh, documents oficials de, de l'Estat mateix, no? amb, amb les batimetries que es fan als embassaments. Per tant, el mateix Estat ja reconeix que s'està produint aquest dipòsit i, òbviament, això genera un impacte ambiental al Delta de l'Ebre perquè és, és sediment que hauria d'arribar al Delta de l'Ebre. Eh, llavors, eh, creiem que la causa-efecte i, i, i el delicte que s'està produint és, és evident i, per tant, eh, nosaltres reclamem aquesta justícia per al Delta de l'Ebre i per a la Conca de l'Ebre. Sí, el Delta de l'Ebre depèn completament del riu la seva existència va lligada al riu, és el riu Ebre qui l'ha format, i per tant no hi ha... No hi ha una, un futur imaginable del delta de l'Ebre sense riu Ebre i sense aportació de sediments. S'han format diferents deltes de l'Ebre al llarg de la història eh, en funció de pujades i baixades del nivell del mar, però ara ens trobem en un escenari de pujada del nivell del mar molt més pronunciat que els històricament anteriors i sense una aportació d'aigua i de sediments eh, el delta de l'Ebre no es pot mantenir perquè s'està enfonsant i, i està regredint. A vegades sembla que només és una situació que es dona quan hi ha temporals, però no és així, sinó que de manera continuada el delta s'està enfonsant i està regredint. Llavors, sense aportació de sediments no, no hi ha manera de mantenir-lo a mig termini. Sí, d'accions protestant hem fet diverses i en continuarem fent. I un altre dels aspectes importants és la denúncia per risc catastròfic que, que estem mantenint i que... El que denunciem és que no, no tenim cap coneixement d'en quina situació es troben els desaigües de fons de les preses i tots els mecanismes de les preses. Hi ha, hi ha molta opacitat en aquest tema. Va canviar la normativa el 2021. En teoria ara estan obligats a fer informes anuals de l'estat de les preses, però no, no tenim accés a cap informe.